El ple municipal de desembre va aprovar els pressupostos per al 2014. La xifra creix un 9,3% respecte a l'any passat i se situa en gairebé 66 milions d'euros que tenen com a prioritat l'atenció a les persones i la reactivació econòmica. D'altra banda, els ingressos augmenten un 9,3%, tot i la congelació de les taxes degut a l'activitat inversora a la ciutat. A més, es va aprovar una pròrroga de l'acord de condicions de treball que doten de més estabilitat i millors condicions al personal de l'Ajuntament i es va donar compte del compliment de l'objectiu d'estabilitat pressupostària i de la despesa d'execució del pressupost de 2013. En aquesta sessió també es va aprovar un punt per facilitar que la fibra òptica arribi a tota la ciutat en el menor temps possible a través d'una col·laboració públic-privada o una concessió. D'altra banda, el ple va aprovar el nomenament de diverses entitats com a membres del Comitè d'Avaluació i Seguiment del Pla de Millora Integral de Ponent i l'adhesió al programa Municipi Cooperatiu. En el torn de control i fiscalització plenària, Convergència i Unió va preguntar pel manteniment de contenidors i va donar veu a Esquerra Republicana per preguntar sobre l'Escola Bressol Municipal de Marina.